suposo. Si no, mira, demanarem algú. Ens podeu deixar el secador? El secador. Si no el sol. Andiamo. Anem, al cotxe? El niño a la cámara. Mira, t'està ensenyant panxa i tot. Sí, això és Panxa, tot panxa. a l'Albert panxa no gaire, No, home, a veure, Bueno, jo no sí. estic dient si és buit o no. El cotxe. Som-hi petardos? Mira, que ara foto un poquet. Què, carinyo? Mitja horeta, 3 quarts i això. En Carles No veniu a dinar? No veniu? Però anem tot el dia. No està no, a mi m'ha de posar aquí. No, ja ho hem dit. Són 4, són 10. El Bernat està treballant a la cambra de turisme. Ah, Àngel. Dos dies mig plovent allà, uns constipats, 18. febre, i aquesta no està gaire bé, el xaval tampoc. Sí, la família Trapp. Un desastre, eh? No, jo no l'he dit res. La teva mare no l'has vista? Ja, Clara, sí, ha vomitat una mica, carinyo, ha tret. No tens unes bengales, Albert, per l'Anna? Pobre. Hola. Mira, Mar. L'Aina. A caminar, no arribar fins a casa. El què? No, volia que ja abans a la Vall de Valladolid. Allò, fins aquí Ui! Què passa? Que és petit. Ai, que té una formigueta. Una formiga? Deu haver caigut d'un arbre. Que és com si piqués, eh? Pica-la. Sí? Ai, no la veig. Em sembla que ens hem posat una mica malament. No, pobra? Sí. Aquí té més bé. Això és el freno? Sí. Vale. Mira, pobra amb això. Jo ja m'ho pensant, ja tinc calor. I això no li he posat pantalons curts. Sí, ja l'he posat. T'has espantat. Ai, dic el Joan. L'ha espantat en Joan amb la càmera. Va, deixa anar cap a Mira, Mariona, ai, Juliana, mira. Vale? Mi. Queda't aquí, eh? Darrere. Tens prou... Sí? És massa. Has d'obrir alguna cosa. Perquè si no hi ha cap. Mira, només somria i ens hem parat a la Garriga, marejada. Bueno, mira, escolta. Mitja hora més tard que vosaltres, no? Nosaltres hem sentit el sol de... Sentit per allà a les 10, nosaltres. Quin amor, imagines? Quina? Que faig una mica. Ja, Gina. Quina? Quin cul, quin cul. No hi ha massa, no? Tu, Marcus Bismeyer. Que gritau, que anem mà. Fill d'escot, tio. Aviat podràs fer servir les bambes del pare. Sí, home. Què podràs agafar? Quin número gasta aquest nen? 5. 35. Ah, sí? O sigui, hi ha mares que gasten un 35 també.
les falles, no? Com un ratolí. Ai, s'ha trencat el teclat. Mira, nena, per aquí. Mira, per aquí, mira. Anem pels ferros aquests. Ping, ping. Mira un cable. Tinc el peu tan gros que mira. Posa aquí, trepits, aquí. Aquestes, aquí. La roda la mateixa. Ah, així. Molt bé. Vinga. Molt bé. No? Sí, i tant. Els he portat per... El Giovanni a Joan que els faci. De gana, no? Què, nen? Tirant, no, val? Deixa-li una miqueta. Ara no, No. que no l'ha portat ni amb l'escorreig. Després que te'n... Després li deixen el Joan amb les feines que no Ara farem una foto a tota la gent. Vés a baix, una foto. Vinga. Ja saps què has de fer? Mira, que m'ajudaràs. Ara crida. Volem fer una foto, mireu cap aquí. Vols posar això? Crides? Digue'ls tots. Geo! Nois, que farem... Ahí està! Ah! No estic guanyant! Com foto de Va. Quan digui 3, tothom es tira cap endavant. 3! És allò, veus? Aquesta està aquí tranquil·la. Les menudes que van. Només una. Una. L'altra més tard, Martina, tu? No em vol, fora. Saps on? Al campus. No fotis. M'ho ha dit, diu, vés i compra aquestes. És que vaig a dir supernaturals. Ei, saps allò que ho vaig provar? Dic, Aquesta, per exemple, sembla que la Nestlé, jo què sé. jo faig nutriment, no li agrada. Bueno, és igual, ja no sé què, igual val 2 Nil. Ep. Què hem de fer? Però aviam, a Escòcia ho venen al súper com tu te'ns et trobes la Nestlé al súper, Al campo. Ep. Sí, però de preu, referent. Què? Hem de fer? Aquí no sé què t'ha costat, això, però dir pel preu, quan ho he vist, dic, hosti, els petitons d'Escòcia, 50 aquí és car, això. Ah, però això et costa 80. Ah, van en petites de 2. És bé, un 1,30. Em sembla que anaven en... 1,30 un bar. No arribava a €1 i aquesta Jo, per exemple, quan hi agafo... Dic tots del jardiner. I el poble no sabia què fer. Sí, ara sé què fer. Què fer? Els has anat a veure, ara, ja. Hosti, està de conya, jo em van fer d'enveja de mi tot. Jo m'hi posaria les polles. Es van tirar. No va dir res, és que vaig buscar un jersei.